que no hi ha ningú a sota. Ha tingut sort, la dona. Sí, perquè si li arriba a venir algú, veus. I bueno, i encara ha frenat a temps, la senyora, no ha arribat a baix. Bueno, i encara com li han anat els frens, perquè amb... Volia anar a la Sagrera, no sabia com. Com que hi ha allò de la TMB que han tallat un tram, diu, agafo el cotxe i agafo la línia vermella. Hosti, tu. Impressionant.